Els acords signats per comissions obreres han permès que 3.000 persones en 2018 en el cos de mestres i 3.925 en secundària i altres cossos en 2019 obtingueren una ocupació estable i de qualitat en l'ensenyament públic del País Valencià gràcies a les oposicions convocades. Amb l'oferta pública d'ocupació de 2020 se'ls dona l'oportunitat a més de 3.500 persones més d'ingressar en la funció pública docent com a funcionaris o funcionàries de carrera. Per enguany, l'oferta pública d'ocupació és En el 2021 es convocaran novament oposicions amb 2.500 places més per al cos de mestres. La Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià lluita per l'ocupació pública de qualitat en l'ensenyament. Responem els teus dubtes en